Molt bones a tots i benvinguts a un nou capítol del Pokémon Silver Soul Silver Plata Random Lock, capítol número 3. Vaig deixar aquí perquè m'havia de curar, oi? M'havia de curar. Vaig gravar fa uns quants dies, així que ara mateix estic en un moment en què ja sabeu, la memòria falla. La memòria falla i no sé què he de fer. Per cert, he canviat el micro, no m'agradava com sonava l'altre, he dit torno a canviar i faig servir el micro que he fet servir tota la vida i ja està. Vull repassar una mica els tipus dels Pokémons i els tipus dels atacs perquè no recordo, ja us he dit. Lucha Dragón, Acero Agua y Planta Dragón. Vale, sí que tenia aquí, bueno, sí que tenia la normalidad, sí que tots els tipus són tipus normal, una mica merda. Bueno, una mica merda no, perquè vaig informar en el seu moment, aquesta habilitat crec que no només es fa tipus normal, sinó que els millora una mica, els donen per 1,3 o una cosa així, em sembla, o sigui que són una mica més forts, però clar, són tipus normals, així que... Vale, llavors tenim aquest, que té això, Cantolado, que pega 90, i que sempre pega primer, això no ho recordava jo. Hiperrayo de agua, que és fluixet, meteoro bola tipus volador, ok, i aquest, puño hielo de acero, no me recordaré de res de tot això. Vale, vaig seguir amb la pica. Per cert, en WTF, WTF és legal, va? Al final, com en Joey, pues, crec que la norma aquesta de no tenir un Pokémon que ja té l'altre, si cas l'aplicaríem en els combats cada 10 capítols, però és que és tan difícil de controlar, perquè, clar, jo gravo 2-3 capítols, ell no sé què ha capturat en els seus capítols, després és com molt liós. Llavors, potser en els combats que fem ell i jo, que encara no sé com els farem, no tinguem Pokémon repetits, així que com que jo ja sé que ell té l'Squirtle, perquè ja he vist el primer capítol, sé que té l'Squirtle, jo no podria tenir l'Squirtle en aquell combat. Però bueno, de moment el tindrem a l'equip perquè no tenim res més. Ei, per cert, bueno, no aniré ara, com era per mirar el mapa aquí? Mapa? Ok, en aquí, això és ruta nova, val? És 29, aquí hem capturat amb Pinocchio, es queda aquesta ruta per capturar. Me la vaig a guardar per si de casa en un futur necessitem alguna cosa rara, anirem aquí a capturar, però em fa pal tornar enrere a capturar, tornar a venir aquí, llavors seguirem aquesta ruta, i aquí davant doncs hi ha la cova oscura i aquesta ruta, així que podríem atrapar aquí dues, no? Perquè no tenim canyes per pescar aquí, i després segueix la torre aquella dels veus, puta, no sé què, raro, que allà sembla que també sortien Pokémons. Però ara suposo, com que ja he fet tot el petat aquest d'aquí, és això d'aquí. Planta Bonguri. What? Bonguri verde. Pues tinc un Bonguri verde. Caja Bonguri. Ah, això que ens va donar aquest tio, que no el van saludar, no sé, no sé què són els Bonguri. M'importa una merda, així que ni es penso, no penso ni mirar què són. M'és igual. Porygon. Oh. Bueno, jo dic oh, però en veritat aquest Porygon és una altra cosa totalment diferent, així que potser no és tan oh. Però veja, Porygon 2 és un Pokémon evolucionat. Vaig a pagar-li. Chispa, chispa. No sé quin tipus és, chispa. Val, no és molt eficaç. I Puño Hielo, és per saber si Puño Hielo li fa molt mal o no. És neutre. Vale, però és que l'acero... És que l'acero guanya tan poques coses, ladrón. Neutre, vale. El ladrón és tipus siniestre, aleshores, perquè sublutxa. Ai dios, quin lío. Ai dios, quin lío. Quan surti d'aquest loque, hauré de tornar a la mentalitat del joc normal i no me'n recordaré de res. De res. Vale. Bé, seguim cap amunt. Què podem passar, no? Jo és el que havia deduït, que... I volem altre... Volem lluitar. Pues lluitem. Lluitem. Lluitem, joven, que tindràs un nom canviat i no sé com et dius. Operator Anni. Meditite. Meditite, que no sé... Altre cop, Meditai, Pokémon nou, és un Pokémon nou amb els sprites dels que ja coneixem. Perquè... I amb els atacs nous, totalment. Senyuelo. Bueno, Senyuelo fa que et pegui a tu, perquè això em sembla que no s'ha canviat, oi? Vale, doncs et pego a tu. I ets neutre, com quasi tot, és que... Ei! Hijo de... No, tio, m'he paralitzat. Haurem d'anar a curar, eh? Oh, oh, excavar... Oh, però excavar no és tipus tierra. Ai, Dios, quin lío. I ara com sé, si hi ha un Pokémon que té levitació, com sé quins atacs evita? Perquè no sé quins atacs ha de tipus terra.
Hem de fer una fortalesa, perquè igual sóc més ràpid jo, així que no li pagaré. No, no, que tinc... No, que estic paralitzat, sóc gilipolles. Ai, és molt eficaç. Bueno, no ha tret res per la diferència de nivell, eh. Em tornarà a fer excavar? Sí, me cago en... Ara quan pugui pagar, paralitzat. És que ho sé, ho sé, ho sé. Vale, llavors excavar, què pot ser? Pot ser moltes coses. Sóc dèbil a tantes coses que pot ser moltes coses. Psíquico, volador... Seria graciós que excavar fos tipus volador. Bueno, a veure, l'hem matat, que és l'important. Ara que estem així fotuts de vida, m'hauria d'anar a curar, eh? M'hauria d'anar a curar, perquè és que els altres pokémons... passo de telèfon jo dels collons. Després em comencen a trucar i és una merda. Vaig a posar en Pinocho. Perquè en What the Fuck, com que ja us dic això, de que no sé si el... No sé com ho arreglarem, lo dels pokémons repetits. Jo crec que... Per ser justos amb la regla, que ja la vaig introduir i està escrita, en el combat contra ell i jo no haurien de fer servir Pokémon repetits. Llavors, com que a l'Squirtle arribarà sí o sí, doncs ja ni l'entreno. O sigui, el tindré com a Pokémon allà, pues, si haig de fer un canvi així xungo per poder curar o alguna cosa així ninja, doncs el tinc allà per matar-lo. Però de moment vull anar atrapant Pokémons i... aniré veient, si veig que ja tinc coses decents, doncs l'Squirtle anirà a la caixa. De totes maneres, la seva habilitat no m'agrada una merda. Ja us ho dic ara. És que està el 3, eh? És que tinc por. Tinc por! Tinc el cul apretat quan... Oh, no, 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 Mordisco ha fallat. Vale, oír. Nooo! Doncs el pétalo, ha fallat! Ho falla tot! Però fuig, Pinocho! Ho falla tot! Que collons! Què té el Pinocho d'habilitat? Té alguna habilitat xunga? És que no me'n recordo l'habilitat del Pinocho. Evita que disminuï l'ataque. Tu saps l'obro aquest, que és un Segato o algo? No sé, és capaç, és capaç. Vale, menys mal que no vaig atrapar aquest Slowbro. Perquè ho falla tot. Mare meva. Però és que ens surten Pokémons evolucionats. Però és que... ¿Esto qué? Huye, huye, huye Pinocho. Pinocho. Vale, no me'n recordaré dels tipus. És que ni de conya me'n recordaré dels tipus. La Pokédex ho contempla, això, o no? La Pokédex contempla... Sí, tipus lucha dragón. Vale, però amb la Pokédex puc saber coses. Anem a veure el Meditite. Ah, si no l'atrapo no ho puc saber. No... Me cago en... Me cago en i me cago en. Bueno, pues res. Pues no podem saber els tipus amb la Pokédex. Per què no podem saber els tipus amb la Pokédex, tio? Quan mirava la sèrie, la Pokédex que portava l'Ash... feia com un raig làser en els Pokémons, que els assenyalava, i sortia a la pantalla i t'ho deia tot. Tot. Tot t'ho deia. El DNI tot et deia. Ai, ai. No, aquest no... Si lluita no deixarà passar, així que... És obligatori, però... Està sec aquest tio, fins que no estàs ja a un metro seu, no et veu. Oh, Joey, Bastiodon. Em sona aquest d'haver-lo vist en el random lock. Però clar... No sé què ha fet de Meteor Bola, no entenc. No entenc què passa amb Meteor Bola. No sé per què ha sortit Meteor Bola ara. Però que amb tot l'altre... A veure... Hi havia una habilitat... Que em va dir en Ricard... En el seu dia, en el random lock del Negro 2... Que els Pokémons et detecten l'habilitat, l'atac més fort o alguna cosa així? Saps com Meteor Ball és l'atac més fort ara? Una broma. Però és que aquest, en el joc original, és tipus acero, em sembla? Pot ser? Aquí és neutre, Meteor Ball. Espacio raro. Què? Espacio què? Alteró... Alteró les dimensiones! What the fuck? Meteor Ball no ha fet gaire, vaig fer cantonada, a veure. Que no sé quin tipus és canto helado ja, no me'n recordo. Planta? És molt eficaç. I l'he matat d'una, de crítico. Pinocho, no seràs el puto? No seràs el puto, Pinocho. Toma, un nivell. Mare meva, és que aquests Pokémon que són totxos donen molta experiència. Moltíssima experiència! Què collons, acabo de pujar dos nivells seguits.
Icardes! He de vigilar amb això, perquè puc passar-me de nivell. Volpeat. Volpeat era un bitxo, em sembla, no? Em sona que era un bitxo. No era molt fort en estadístiques, però és que... És que com que no sé si és tan... Vaig fer un altre canto helado. Canto helado rebenta. Canto helado rebenta. Canto helado tipo no me recordo. No és molt eficaç. Vale. Ara vull saber quin tipus és, Ara vull saber quin tipus és canto helado. Per favor, estaré tota la sèrie mirant els atacs, És tipus hielo! Canto helado és tipus hielo, no ha canviat el seu tipus. Vale, llavors aquest tio resisteix al gel. Pot ser gel, pot ser aigua. Què més resisteix? Acero. Què més? Fuego. Què més? Ah, fa una meteorobola. Metrobola. Metrobola sona millor. Li direm metrobola. Psicorrayo? No, no, sóc acero. No! Ah, no, clar, psicorrayo... Oh, fuck, tio, Mind Explosion i tota la merda. És molt eficaç Metrobola aquest, Llavors, és algú que resisteix al gel i és dèbil al volador. És que pot ser doble tipo. Me cago en... A veure, Psicorrayo és molt eficaç. Llavors, o és elèctrico, o és lucha, o és tierra, o és... Què més pot ser? És que m'ha tret bastanta vida, No me la vull jugar, que un crític es mori. What the fuck? Farà atacs de tipus normal. No, sabem que no és acero. No he de treure un what the fuck. Tot i que el tinc de reserva, però... Ho he de treure un what the fuck. Què collons? Patada ígnia... Ha fallat, vale? Ja no hi ha dimensiones, que no sé què he fet de les dimensiones. L'Àtigo Cepa era més fort que l'altre, em sembla. I és tipus normal. Vale, se l'ha carregat d'una. Bueno, ja està ferit, vale? Ja ens entenem. Pinotxo, nivell 6. No, what the fuck? Que pujarà, també? Collera, però quanta experiència estan donant? Sí, clar, dos... Uf. Mare meva. Vale, mira de controlar l'experiència, que em puc passar de nivells. Tio, l'altre entrenador... Passo, Passo de tu. Passo de tu. D'aquest... Puc passar d'aquest, si vaig per darrere. Anem a posar la pic. Anem a posar la pic i lluitem contra aquest tio, va. Va, va. Va, la pic està al 9, o sigui... No, ai, al 8, al 8. Està al 8. No tindràs coses fortes encara, ets el tercer entrenador, bueno, un quart, perquè m'he saltat aquella tia. Mom and Pack Hate? What? Què és això? Un hipopòtam de sorra? Nivell 3, fluixet. Pino hielo. Autodestru... No! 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 No, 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 no! Uf! M'ha tret una merda. No, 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 no. Això que és... Això no, Això no, això... Això no, No el primer capítol. Vull dir, primer, bueno, segon, tercer, d'igual. No, Pujaràs un altre nivell? Ah, vale. No hi havia objetivo. Requi... Ja comencem amb els legendaris. Ja comencem amb els putos legendaris. A posar un WTF. Vaig a posar un WTF perquè així amb el tipus normal sabrem si és roca o és acer. No serà acer, perquè ja és acer. O sigui, aquest... Ah, no, aquest és el de roca. Pues no serà roca. Látigo Cepa. Vale, no és roca. Golpe crítico, toma ja. Energigola és tipus volador, jo sóc... Merda, sé que sóc planta. No, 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 Squirtle, estàs als... Crítico, no? What? No sóc planta? Sóc planta i energigola és tipus volador. What? Ah, no, energibola. Ah, ho he confós amb meteorobola. Dios. Nois. Aquest... Li he anat a canviar. No, no li volia canviar. Però s'agra... Mare meva. Aquest joc... Ah. No aguantaré gaire lluny així, Mare meva.
Això que estigui tot tan de random, m'està menjant el coco de tal manera que ja no sé ni què faig. Golpe crític un altre cop. M'estic inflant a crítics, però que dóna gust. En Pinocho que puja al 7 ja. I vol alivio. No sé què era alivio. Alivio és el que necessito jo. Necessito alivio. Tipo bicho. Que no serà tipo bicho, en veritat. Descansa para curar paràlisis, envenenamientos y quemaduras. Vaig a treure l'hiperrayo. És que l'hiperrayo és que és molt fluix i perdo un torn. Vaig a treure l'hiperrayo. Amb temps em quedo això que em pot curar merdes rares. I ja està bé. Perquè no tindré gaires fusions ni gaires coses així, així que... Mira, un bat de what the fuck també, no puges de nivell. En Mom and Packet. Crec que hauria d'anar a curar. Me'n sembla que hauria d'anar a curar. Mama! No truquis ara! Què passa? Ja s'ha emprenyat una... Sí, ha emprenyat una... Tu dinero, guarda el dinero. Però sí, guarda el dinero, si total no puc fer servir per res. Sí, sí. Ah, sí, és veritat, que li donaven diners a la mare en aquests jocs. I després, no sé per què, no sé per què els hi donava. La veritat no me'n recordo per què. Que se'ls gastava o algo, no sé. Oh, ruta 31. Podem capturar. Podem capturar. Podem capturar. Podem... 16 minuts i mig? O 17 minuts, no sé. Anem a capturar, anem a capturar, va, anem a capturar. Primer Pokémon de ruta 31. Skarmorim. Skarmorim mola a l'original. A l'alterat? No ho sé si em molarà. No crec que ens mati, oi? Va bona fortalesa, és que no sé si em va puny un canxo alto. I... No ens treu gaire. I això és una fortalesa... Vale, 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 vale. Tinc el canxo alto i ja. Puño hielo. No em matis, eh? Veneno X. Que no ens fa gaire mal. No em matis, eh? Ep, a pic... No em matis que... Vale, vale, no li he tret res. L'Skarmorim té bastanta defensa física, així que ha d'aguantar bé els punys. Ha de... Crític, collons. A veure... Ni matèria bola. No, perquè és que estic com els crítics avui, que pot ser que faci un crític i el mati, no vull matar-lo. Però tinc poques boles, havia de tornar enrere, comprar boles i curar-me. Merda, ni s'ha mogut. No tinc res per dormir-lo ni paralitzar-lo. Per sort ell no té res que em faci gaire mal. Tot és neutre. Va, va, vamos, sí, Skarmorim. Vale, hem de posar-li un nom. Anem a posar-li Bicho Lucha, una altra lucha. Una altra lucha, no me mola, eh? No em mola el bicho. No em mola el bicho, és un tipus molt dolent. Vale, li vull posar el nom de... d'un Pokémon de la... de l'últim lock que vaig fer, del random lock, i vull posar-li un nom d'un Pokémon que fos important a la sèrie. Jo crec que en el final, el tram final de la sèrie, el més important va ser Mook, així que li posarem el nom de Mook i es dirà Nope. Nope 2, perquè no és Mook, és un altre Nope, val? En honor a Mook, que va morir, pobre, va morir. I posem Nope 2. És el Nope. El Nope. Nope 2. Anem a veure l'habilitat i els atacs. I haurien d'anar a curar, eh? Haurien d'anar a curar. Bicho Lucha, sí, això ja ho sabíem. Bon atac i vaja en velocitat. Puño fuerte aumenta la fuerza de los puñetazos. Això és un puñetazo? És un gancho, és com un puñetazo. 60, tipo tierra. Me va a agotar... Hòstia! 80 de potència que té Mega Agotar. Vale, i és un cucho i... Oh, és tipo bicho, té stab! Oh, me mola, me mola, eh? Me mola. Roca, 65, no m'agrada, pot enverinar, pot ser crític. I golpe cuerpo, verinós. Que pot paralitzar, 85. La precisió està bastant bé. Aquest potser és el que menys. No em desagrada, eh? Bona defensa. Sortirà bon atac. Vale, Mega Gotar, el problema de Mega Gotar és que és especial. Per què no està randomitzat això també?
Uy, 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 no, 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 Heracross. Oh, qué tan mal amor. Al original, claro, aquí es que no molas. No molas, porque aquí serás una mierda. Uy, te granizo. Fuera, fuera de alerta. Ay, qué impotimera con el granizo. Vale, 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 vale. Sento pels talls que hi ha hagut ara en el tram final de vídeo. No passa res, no passa res. No s'ha notat, no s'ha notat, oi? Que no s'ha notat. Estic en xoc, eh? Estic... Perdó, ara sí, no, eh? Ara sí. S'ha quedat dos de vida la pic. Anem a treure'l d'aquí perquè... I aquí posem... Vull tornar enrere a curar-me, no crec que hi hagi plantes, oi? Sí, però és igual. Deixem aquí el capítol. 20 minuts, 20 i pocs minuts ja portem, ja està bé, ja està bé. Anirem a curar-nos, vale, el pròxim capítol, i seguirem la ruta aquesta. Hi ha la cova, en la que encara podem atrapar un altre Pokémon. I després que aquí és la ciutat, i allà no podrem atrapar. Així que ens quedaríem amb un equip de 5. No sé, ja ho veurem. Bueno, deixem aquí el capítol i ens veiem en el proper. Que vagi bé. Adéu.